Hola, com va el confinament? Si tens un moment, m'agradaria parlar-te d'unes persones que crec que t'interessarà conèixer. Són aquelles que estan convivint en residències, ja sigui de la tercera edat o de diversitat funcional. Aquests dies estan sent complicats per a tothom, però t'has preguntat com estan vivint la situació en aquests llocs? Permetem que t'ho expliqui posant una mica de color a la situació. Començarem per en Luisito. En Luisito és un home de 87 anys amb paràlisi cerebral. Sempre riu i és un fanàtic del futbol. El que més li agrada és sortir a donar un tomb, sobretot els dies que fa sol. Però clar, com va en cadira de rodes i no té gaire força als braços, depèn de que els voluntaris el vagin a recollir. En Luisito, com els seus companys de residència, és població de risc, però no acaba d'entendre què està passant ni per què la Paz i en Guille no el venen a recollir. La Paz i en Guille són una parella jove. Es van conèixer sent voluntaris a Ells Ajuda i 2 cops per setmana van a la residència recollint Luisito i els altres usuaris. Fa cosa de 2 setmanes, la Sònia els va dir que deixessin de venir un temps, que no podien córrer el risc d'infectar els usuaris. És la directora de la residència on viu el Luisito. Té 2 fills petits, però va cada dia a treballar perquè els usuaris depenen d'això. La Sònia està molt preocupada perquè no arriben mascaretes per als seus treballadors. La Irene és una de les treballadores. És cuidadora a la residència. Té 32 anys i viu amb la seva parella, que és transportista i també treballa durant aquests dies. La Irene, com els seus 10 companys, intenta mantenir la proximitat amb els usuaris sense posar en risc la salut de cap d'ells o la seva pròpia. Tots plegats miren de fer activitats perquè els usuaris es distreguin, alhora que atenen totes les cures bàsiques. S'estan quedant sense idees. A la residència també hi acudeixen el cuiner, en Pedro, que fa 8 anys que hi treballa, l'Òscar i la Ruth, els encarregats de netejar totes les habitacions i passadissos, la Laura, la repartidora de la zona. Totes aquestes persones conviuen a la residència vetllant perquè en Luisito i els seus 40 companys passin de la forma més amena a la quarantena. Tots ells mereixen històries per somriure, no creus? O això és el que volem donar. Dibuixos, contes, vídeos, poemes, balls, tot el que creguis que pot fabricar un somriure. Volem que siguin conscients que seguirem estant amb ells i elles, que no els hem oblidat. Volem connectar-los amb el món exterior, que cada dia rebin la història d'algun de vosaltres i donar als seus cuidadors i als altres treballadors una mica d'il·lusió, perquè per sort, això, la il·lusió, és el més contagiós que tenim. Ens ajudes a fabricar somriures? Envia la teva història a info@aisayuda.org.